A veure, primer de tot, abans d'explicar-vos el tema que em toca de participació, dues o tres pinzellades a l'ètica, no? A veure, aquesta dicotomia entre ètica i política jo crec que no existeix. O sigui, no hi pot haver política sense ètica. Perquè quan l'ètica desapareix, desapareix la política. Perquè la política és la governança, la gestió del bé comú. Quan això desapareix, es converteix la política en una altra cosa. Pot ser amb una plataforma d'interessos econòmics o amb una plataforma per aconseguir privilegis, estatus social, etc. No? Per tant, queda completament devaluada i s'hauria de situar amb alguna altra paraula que en el món lingüístic encara no s'ha inventat i confio que no s'hagi d'inventar mai perquè no hàgim caigut en aquest parany, perquè encara som a temps de restituir que l'ètica i la política han d'anar completament lligades. Amb aquesta línia que heu fet progrés de debats, que jo crec que us us ha de felicitar i agraeixo també molt que m'hàgiu demanat, doncs aquesta intervenció crec que es podria analitzar un dia per què s'ha d'avaluar la política, perquè com que fa tan poc, encara som a temps, al meu entendre, de corregir aquest fenomen innovador que ens està avassallant d'una manera rotunda, però que, com que és tan innovador, crec que encara no ha arrelat a la societat i, per tant, jo crec que encara hi som a temps de posar-hi mà i de donar-li la volta. I en aquest sentit, crec que el tema de la participació de la societat és un dels correctors imprescindibles per poder anar restituint l'ètica a la política. I abans de passar al tema de participació, sí que m'agradaria aclarir un tema que a nivell municipal encara no tenim aclarit i a nivell, doncs, imagineu-vos, autonòmic o estatal, molt menys, que encara es confon la participació amb la diferència dels interessos particulars legítims. Poso un exemple. Quan s'ha de fer un pla urbanístic que toqui interessos dels propietaris o s'ha de requalificar un terreny doncs, urbà, equipaments, o etc., toques interessos. El diàleg que hi ha d'haver entre l'administració i els propietaris no és un diàleg de participació, és un diàleg de negociació d'interessos contraposats per arribar a un acord que danyi el menys possible, però que, etc. Si això no ho tenim ben reglamentat i ho confonem amb la participació, sovint, poso cas dels propietaris, un pla urbanístic, però podria posar mils de casos, doncs d'una vorera que s'ha de no sé què i el veí, etc. Si això no es té molt deslligat, aquestes persones que se'ls relaciona els seus interessos particulars recorren els mecanismes de participació, associacions, entitats, etc., per la defensa dels seus interessos. I llavors caiem en el mateix parany del que critiquem els polítics. Per tant, jo crec que un dels deures que ha de fer l'administració és, en els seus circuits, en els seus, deslligar molt clarament aquests conceptes. Perquè crec que és vital, per no caure en el parany que ens deia el Comelles, de barrejar els interessos particulars amb el que és els afers comuns, a les estratègies de transformar un poble, de millorar-lo, etc. Un cop dit això, ja entro amb els temes de participació. Crec que n'hi ha dos de bàsics, transversals, per municipis, autonomies, estats, Europa, que és el tema de llistes obertes. Si no fem llistes obertes i fem llistes tancades, amb les estructures de partit que tenim actualment, que també confio que canviïn, i aviat, perquè hi haurà d'haver algun succeeix que les faci canviar, no és democràtic. S'està la gent que vol accedir a la política, comptes de ser gent que mana del poble, que té un projecte pel seu poble, pel seu país,
pel seu estat, per Europa, etc, etc, que té una visió que ve d'anys, que ve arrelada, que es coneix, que parteix uns principis, són persones que van escalant a dintre dels partits per situar-se i es queden tancats en un bloc i no han de donar cap missatge particular de per què ells es volen presentar o per què elles. Per tant, les llistes obertes jo crec que són imprescindibles. Són imprescindibles també pel consens, perquè els partits potser no s'entenen i, com deia el Comelles, de vegades es fan coses molt lletges. Però les persones, quan estem cara a cara i ens mirem als ulls, és molt difícil que no ens entenguem. I, per tant, les persones que som de diferent partit, davant d'un problema, davant d'una nova situació, és molt més fàcil que puguem parlar i consensuar. I així avança més la democràcia. I tercer, que la persona que ha posat una creueta amb aquella persona, perquè la pot controlar més i li pot exigir més que allò que li ha dit que faria, doncs ho pugui complir, perquè exigim un partit no saps on has d'anar. Ho sabem quatre i encara costa. Vull dir, la majoria de la població no sap a qui ha d'anar reclamant el partit aquell, fa cartes al diari, se les miren i es queden tan tranquils. En canvi, si és personal, tot es torna més humà. Això, però això ha d'anar lligat, com dèiem, amb una visió estratègica clara, que es digui on vols anar, per què vols anar cap a ti, amb quines prioritats i amb limitació de mandats. Jo crec que els mandats municipals haurien de ser de 6 anys, 4 anys és molt poc i estem sempre sotmesos a canvis i a debats infructuosos i és una despesa de diner públic exagerada. Haurien de ser de 6 anys i crec que la gent s'hauria de presentar com a mínim 2 mandats. Com a màxim. Però no solament els polítics, regidors, diputats, etc. Els càrrecs sindicals, que s'estan burocratitzant molt els sindicats, les entitats, les associacions. Crec que tothom hauria de tenir molt clar, doncs, que hi ha d'haver rotació de persones en les direccions dels llocs. I l'altre principi, al meu entendre bàsic, és la paritat. El 50% de la societat som dones, el 50% sou homes, i els valors, sigui per cultura, per gènere, no m'hi posaré, això també són debats d'aquells que se n'ha fet molt de literatura, per tant no és el moment de parlar-ne, però sí de dir que hi ha uns valors i unes necessitats pròpies de les dones que no han penetrat a les decisions polítiques. I que sovint les dones, quan entrem a les decisions polítiques, quedem engullides pels valors establerts. I el que intenta sobrepassar és molt més fràgil que un home. I fixeu-vos-hi, s'han fet estudis últims a la Diputació de Barcelona, però en l'àmbit de Catalunya, que el tant % de dones alcaldesses que durem poc és molt fort. I els homes duren 20 anys, 25, les dones, doncs, màxim...